L'entrevista de la ciutat. Un parell de minuts i arribarem a 11:15 del matí. És el temps de conversa aquí a la ciutat. L'entrevista avui passa pels estudis l'alcalde de Canet de Mar, el Pere Xirau. Alcalde, bon dia. Bon dia, Sònia. I gràcies bon dia per acompanyar-nos. No, al contrari, gràcies a vosaltres, gràcies, per convidar-me. Alcalde. Per cert que vostè, alcalde, representa un govern molt transversal, eh? Un govern on hi ha una miqueta de tot, canetencs independents, però hi ha gent d'Esquerra, hi ha gent de Junts, hi ha gent de Comuns. Com s'ho fa vostè, això, per portar-los tots a ratlla? Doncs parlant. Parlant. En un primer moment, parlant i arribant a acords i fent un pacte. Sí que és un govern una mica a la italiana, és un quadripartit, però bé, nosaltres venim ja de l'anterior mandat de governar amb Esquerra i amb els Comuns, nosaltres com a segona força. Esquerra tenia 5 regidors, nosaltres en teníem 4, i doncs també havíem governat amb la representant dels Comuns, del grup Som Canet, amb la Raquel Serra, i a partir d'aquí, doncs, i el resultat de les últimes eleccions, els equilibris, diguéssim, que s'han modificat, i per tant amb aquests dos grups ja hi teníem relació i havíem treballat junts, i Junts ha entrat en aquest govern perquè els números no sortien. Nosaltres hem mantingut bé els 4 regidors que vàrem treure el 2019, i a partir d'aquí, doncs, Esquerra, com és sabut en general, doncs, com ha passat a tot el país, va baixar. Junts, que no es havia presentat, es presentava i va treure 2 regidors, i per tant hem fet un govern, diguéssim, quadripartit i bastant escalat, eh? 4 de canetencs independents, que és el meu grup, del qual jo en soc cap de llista, 3 regidors d'Esquerra, 2 regidors de Junts i una regidora de Comuns. 4, 3, 2 i 1. I això de canetencs independents, a quina ideologia l'ubiquem? Vostès són de dretes, són de centre, són d'esquerres, on estan? O són apolítics, que també n'hi ha, no, eh? No, apolítics no. No es pot ser polític si et dediques a la política. Al contrari. De fet, l'eslògan de la primera campanya, quan es varen presentar per primera vegada el 2015, va ser ni de dretes ni d'esquerres, de Canet. Per tant, és un grup que no té ideologia en l'eix dreta-esquerra, eh? És el que coneix tothom i és el l'eix clàssic. Fins i tot en l'eix nacional, independentisme o no independentisme, independentistes o no independentistes, tampoc es definim. Per tant, en el nostre grup hi ha gent que estima Canet, que li interessa Canet, que vol que Canet millori, com és normal i natural, i a partir d'aquí tenim gent, jo diria, de tots els aspectes en aquests dos eixos, que si sent a gust amb nosaltres i està d'acord amb les idees que plantegem de projectes i de coses per millorar el poble, doncs tothom hi és benvingut. I no ho dic per dir, eh? Aquest podria ser com una marca tapada de fet, quan es presenta Canetencs Independents, jo venia de regidor d'Unió Municipal de Catalunya, que es va presentar aquesta candidatura durant alguns anys, i l'última que es va presentar va ser el 2011-2015, i aquesta era una marca blanca, diguem-ne, d'Unió Democràtica de Catalunya, de quan les coses amb Convergència començaven a anar malament. Finalment van acabar cedint-se, va acabar havent-hi una fractura, i quan em van proposar a mi ser el candidat vaig dir sí, però si som o ens diem o ens volem presentar com un partit independent, hem de ser un partit independent a totes. Per tant, no val dir que som independents, però que se sàpiga que estem sota el paraigua, o que som una marca blanca d'algun partit polític, I a partir d'aquí, doncs, foc nou vam crear. Llavors nosaltres aleshores teníem 4 regidors, per tant, a l'hora d'anar amb una comtessa electoral, tenir la quota que dona tenir 1, 2, 3 o 4 regidors com teníem, o no tenir-ne cap, perquè partíem de zero, era un hàndicap, però jo creia que era una cosa que havíem de fer. No era cap catarsi, però era un visualitzar el que realment érem, de fet, i volíem. La circumstància va fer que els representants d'Unió Municipal de Catalunya, alguns, no tots, jo diria que la minoria, fossin d'Unió Democràtica, amb el temps es van anar també desafiliant, i l'evidència era que érem un grup independent. Vaig dir, doncs, per evitar sospicàcies, per evitar sospites, fem-ho bé.
i crec que no ho vam fer malament creant un nou partit amb un nom nou i anant doncs, amb aquesta plenitud independent, eh? Deia vostè al començament de l'entrevista, jo li preguntava com s'ho fa i em diu parlant. Sí, de fet, parlant, ja ho diuen que parlant la gent s'entén, ara estem justament en uns moments claus per al futur del nostre país, però deixi'm que em centrem aquí a la comarca, perquè vostès també han parlat aquests dies amb els seus col·legues, amb els alcaldes de l'Alt Maresme. També va ser present en aquesta reunió l'alcalde de Lloret de Mar, que també serà amb nosaltres d'aquí uns quants dies aquí al plató de la ciutat. Cal parlar entre els alcaldes de l'Alt Maresme, senyor Xirau, per fer front comú d'allò que creuen que és imprescindible i necessari per la comarca. Segons em diuen, és una iniciativa que ja es havia dut a terme fa molts anys. Sí. Però jo la desconeixia, per tant, per mi és nova. I crec que ha sigut una molt bona iniciativa, de la qual felicito l'alcalde de Pineda, el Xavier Amor, perquè... és el que deies, no? Sempre cal parlar. La política és això. Si no és això, la política no serveix per res, perquè la política no és res. En aquest sentit, em sembla una magnífica iniciativa que els pobles doncs, del litoral, perquè de fet va ser doncs, això de, des de Lloret fins a Arenys, tots els alcaldes de la comarca que toquem a mar, els que ens van convocar, i va ser un bon moment per parlar. I repeteixo, em sembla una magnífica iniciativa que jo desconeixia, em van fer esment que hi havia hagut això doncs, fa uns anys, i la veritat és que va ser molt fructífera. Tant és així que de comú acord vàrem decidir de repetir-la i de repetir-la de manera periòdica. Per tant, això és l'evidència de que va anar bé i confirma el que deies tu, que parlar, tracto de tu, perdona. Sí, tant, només faltaria, i tant, alcalde. Sí, que sí. Parlant, doncs, la gent s'entén i s'arriben acords i és necessari parlar perquè, en definitiva, i ho dèiem ara abans d'entrar en directe, les problemàtiques dels pobles més grans, més petits, són molt similars, eh? Ara abans de les eleccions, els dos inputs principals de tots els pobles de Catalunya, seguretat i neteja, començant pel cap i casal, que és Barcelona. I tant, i tant. Del més gran al més petit. Sí, sí, sí. Per tant, si aquí afegim que ens uneix en comú el fet d'aquesta litoralitat, doncs encara tindrem més coses en comú. I és el que es va posar en evidència en aquesta reunió. Hi ha feina per fer en la litoralitat que diu vostè. Per cert, aquest cap de setmana que hem tingut temporal, bueno, que fa molts dies que hi ha temporal, el litoral ha tornat a patir moltíssim. Avui justament publicarem unes fotografies de Malgrat i de Sant Pol i de Pineda de Mar. A Pineda han sortit els fonaments de les antigues cases de la Guàrdia Civil. Les casernes eren a tocar de la platja, a la sorra de la platja, i a Sant Pol de Mar es veu tota l'estructura que sustenta la via del tren. Sí, sí, sí. Doncs és un dels temes que vam tocar. Clar. Perquè... I això com ho faran, alcalde? Perquè el mar, ja ho diuen els experts, o si fa alguna cosa, o el mar acabarà emportant-se allò que és seu. Sí. Sempre. Jo, que vinc de família de pescadors, ho tinc claríssim. Per cert, deixa'm dir, la meva àvia era d'aquí a Calella. Ah, sí? Sí, era dels pescadors de Can Cardó. Sí. Del carrer Sant Pere. Del carrer Sant Pere. La meva àvia era Josepa... Mira, és aquest que sí, també sí. El tenim aquí a tocar. Josepa, sí, sí. Cardó i Bolívar. Molt bé. Són dos noms molt calellecs, eh? Molt bé. I bueno, és de la casualitat que actualment, doncs, l'alcalde de Calella, els seus avis també eren de Canet. Sí. Per tant, doncs mira, els meus eren d'aquí a Calella. Mira, molt bé, molt bé. doncs això que comentàvem, això, el tema això, aquest de què fem amb aquesta façana litoral, amb aquesta façana marítima, on hi passa el tren. El tren. Aquí diem el trenc. A Caneta. I el Marc. I el Marc. Anem a Marc. Exacte. Doncs què fem amb això? Què s'ha de fer, alcalde? En aquest Marc que se'ns menja la via del trenc. Sí. Doncs això els tècnics us ho han de dir. El que sí que sembla que és molt clar, que ni per el que és la zona de platja, ni pel que és la zona de fons marí, el que és la solució és el que s'ha estat aplicant de doncs, anar traient sorra de fons i anar-la posant a la platja, perquè això és llançar els diners. Jo tècnicament, els alcaldes afectats, com que ja ho han treballat, nosaltres per sort tenim el port d'Arenys, que això fa que les platges d'Arenys i de Canet quedin salvaguardades d'aquestes malvestats. Però sé que els alcaldes, sobretot de Malgrat, de Pineda, també va comentar-ho, de Blanes, bueno, deien que
Això els és un perjudici. I varen esgrimir allà una sèrie de possibles solucions, i ara tècnicament seria capaç de reproduir perquè no vull dir malament. Però és a dir, hi ha alternatives, és a dir, això no és un problema que no tingui solució, un problema insoluble no ho és. El que passa que fins ara s'han aplicat solucions, clar, des de Madrid això és complicat. És a dir, d'entrada a Madrid no tenen mar, eh? Per tant és difícil que es facin a la idea de la problemàtica de la R1 de Rodalies, que és la nostra, no? Vull dir que des dels despatxos a Madrid ja es fa, jo no dic que no es faci bona feina, segurament se'n fa i molta, eh? I de bona. Però clar, decidir un tema que afecta a tants de quilòmetres sense saber el pa que es dona aquí cada dia, és difícil. Això és la fusta. Jo que sóc músic, ja ho diu la cançó, no? A Madrid ja que es canten aquesta cançó de Baia Baia, aquí no hi ha playa. Aquí no hi ha playa, exacte. Doncs el que no hi ha playa no tenen, o no es troben amb el que ens trobem nosaltres. Aleshores, sé que va ser un dels temes que es va plantejar. Això té a veure també, ja dic, jo no ho sabria explicar perquè no sóc tècnic, ni perquè, per sort, aquest problema no ens afecta, no l'hem hagut de treballar, però sé que això té a veure també amb la llera de la riera del Tordera. Mm-hmm. Per tant, no és un problema de costa només, sinó que és de desembocament de la Tordera. I aquí, bé, sé que els alcaldes van comentar, això millor per comentar-ho, mm-hmm, si ve l'alcalde, doncs, de Malgrat o d'algun poble afectat. Vindran, sí. Però sé que van dir que hi havia solucions, i que hi havia possibilitat de millora en aquest sentit, per tant... El que passa que els experts diuen que la solució no passa per millorar el que tenim, sinó per traslladar el que tenim, no? No sé si en aquesta reunió d'alcaldes es va plantejar una qüestió que és molt costosa, que val molts diners, però que hi va implícita també la seguretat de les persones. La R1 de Rodalies és una de les línies on hi ha més viatgers, on més persones transiten, no? Sí, jo espero que, com sigui que és un dels punts dels temes que es tracta ara actualment, amb tot el tema dels indults, el tema de Rodalies és una de les coses que s'ha exigit, esperem poder-ho gestionar. I igual que gestiona bé des de la Generalitat els ferrocarrils catalans, que funciona molt bé, quan tinguem doncs aquesta cessió, o aquestes competències, millor dit, les puguem gestionar, el que dèiem, per la proximitat, pel coneixement, per l'experiència, això t'ho dona el fet de tocar el que veus i tens cada dia. Si no, això és molt difícil de poder arreglar. En aquest pacte que s'està gestant, per en aquest cas per investir a Pedro Sánchez, president del govern, Esquerra va pactar el traspàs integral de Rodalies, que sembla que va en el pac de les negociacions per formar govern, però anem tan endarrerits, tot i que últimament el govern d'Espanya diu que ha invertit molts diners en la xarxa ferroviària catalana, però anem tan endarrere que d'on te traurem els diners aquí, clar, a Catalunya? Clar, aquest és un carmelet, no, que no sé si és un carmelet que porta una mica de verí. Serà enverinat si no va amb el finançament corresponent. Clar. Això està clar. És a dir, no ens poden passar aquestes competències sense els diners. I si ho féssim bé, si es fa bé, això ha d'anar amb els diners de la competència i amb alguna quantitat en concepte d'endarreriments, perquè és que aquí estem molt enculats. És a dir, el moment que ens donin diners per poder, doncs, gestionar el que és Rodalies, jo crec que no farem. És a dir, aquí hi ha un compte pendent que s'ha de posar, això, comptat sobre la taula, perquè si no ja començarem enculats. I segur, perquè ho gestionarem amb més eficàcia, amb més bona gestió, però clar, si hem de disposar més dels diners comptats, necessitarem molt de temps, i això no és bo, i això també pot ser marinat, perquè després la ciutadania dirà: tants anys reclamant totes aquestes competències, la gestió de Rodalies, i no hi ha manera que això funcioni. I estem allà mateix. Exacte. Uh-huh. Per tant, és una cosa que jo entenc i vull pensar i vull creure que això es tindrà en compte, perquè si només posem els diners justos, començarem de menys zero. És a dir,
Bueno, no sé si amb aquests 15.000 milions d'euros de condonació, no sé si amb això farem, no sé, alcalde. Home, tot ajuda. Tot ajuda, però tot em sembla que calen molts cèntims, per posar-ho tot el dia, tenint en compte que durant molts anys, doncs, ha estat una estructura infrafinanciada. I ha anat molt, molt endarrerida, per no dir que hi ha trams que obsoleta. Mm. Sí, sí. Quins són els reptes que té la comarca, alcalde Xerau? Quins són els reptes, en aquest cas, per l'alcalde de Canet de Mar i que es van posar damunt de la taula en aquesta reunió d'alcaldes? Jo, pel que em diu la gent que ve a Canet a visitar-la, la nostra població el que té de bo i el que tothom valora moltíssim, i aquí a Calella ens ho valoren i us ho valoren la gent que ve d'Europa, és el clima. El clima i la situació geogràfica, és a dir, tenim unes platges, amb perdó, collonudes. Jo crec que això és un dels principals actius, independentment de la qüestió cultural, però jo crec que el Maresme és una zona privilegiada, zona geogràfica, me'n refereixo, sí. Jo crec que aquest actiu l'hem de fer valdre aquí on som, aquí en aquest edifici, i jo que he tingut un negoci tèxtil amb el meu pare de més de 40 anys. Clar, tot el sector industrial tèxtil, si no s'ha anat a l'aigua, pràcticament. Per tant, hem de buscar actius i hem de buscar coses que no ens haguem d'inventar, perquè tornem a el que dèiem. Quan has de començar a inventar això, una platja a Madrid, no anem bé. Per tant, hem de fer valdre els actius que tenim i que són propis i que són naturals, i jo crec que la ubicació, l'entorn, el mar, la muntanya que tenim aquí a tocar, això no té preu. El clima, la bonança que ens fa, potser a partir d'ara tindrem més calor del compte, i això anirem cap a un clima més més marcat, no?, quan a calor, però fins al dia d'avui jo crec que això ho hem de fer valdre, la connexió amb Barcelona. Si finalment aconseguim una línia de rodalies que funcioni, de Canet, no ho sé, aquí a Calella, però de Canet a Barcelona, de l'estació de Canet a la plaça Catalunya, 57 minuts, amb cotxe, 25-30. Bueno, fins que arribes a Glòries. Quan arribes a Glòries ja és una altra història. De Calella a la boca de Barcelona és un sentiment, però això, ja quan arribes a Glòries ja és una altra història. I Barcelona, a nivell del món, a nivell mundial, ven molt. És curiós, perquè tothom parla de la connexió amb Barcelona i la connexió amb Girona. Bé. I la connexió amb Girona. Aquest és un altre punt, també. Perquè, clar, sempre parlem de Barcelona, Barcelona, ja entenc que és la capital, no? Però, escolta... Sí, esclar, però... I la connexió cap a Girona? Sí, la connexió cap a Girona no la tenim ben servida. Gens? No la tenim ben servida, perquè, igual que tenim una autopista que ens va de Canet o de Calella fins a Barcelona, hi hauria d'haver una autopista que anés per la costa fins a Girona. Sí, el que passa que, bueno, per temes mediambientals s'havia de perllongar la C32, però, sí, però esclar, bueno, hi ha gent que creu que aquí es malmetia molt el territori, no? I de fet arriba un moment que has de sortir de l'autopista perquè està... Bueno, s'acaba, no, directament no. S'acaba, no? L'esperança també és veritat que també era aquesta inversió que s'ha fet a la Nacional 2 a partir de Tordera per connectar amb l'autovia de Girona, i escolti'm, no sé què en pensa vostè, però jo... Tants milers i milions d'euros que s'han invertit en allà, i ens hem quedat pràcticament allà on érem. L'altre dia ho comentàvem també l'alcalde Campolia, no? Per això dic que, a veure, sí, el medi ambient l'hem de preservar, només faltaria. I més ara, que sembla que a marxes forçades s'accelera la degradació general o global, no? Però quan convé, convé. És a dir, poder haurem de mirar altres coses que perjudiquen el medi ambient, i aquesta, si ens el malmet una mica, però ens dona un servei i ens dona una comoditat i ens dona, doncs, unes millores a nivell econòmic, perquè hi ha un transport més àgil, perquè hi ha fluxes també de persones, doncs, més ràpides, doncs haurem de posar això al servei de l'economia i de la societat, en definitiva. En aquesta trobada d'alcaldes, vostès van parlar de mobilitat. Quan parlen de mobilitat, en quins termes, alcalde Xerau? Sí, justament, com que amb l'alliberament dels peatges l'autopista s'ha convertit en una carretera, ara hem de pensar i ens hem de preocupar com queda la Nacional 2.
I això jo crec que el futur és imparable. Finalment es convertirà en vies urbanes quan passin pel poble, per la població. La pacificació, de la Nacional 2. Justament. El que hem d'encarar ara és la pacificació de la Nacional 2, perquè això és el futur. Jo crec que això és inevitable i, com deia, crec que és imparable, perquè és una cosa lògica. És una cosa lògica i és una realitat. És una realitat, s'està imposant. Ara hem vingut cap aquí aquest matí, però quan vinc cap a Calella, quan vaig cap a Mataró, cada vegada veus més bicicletes i menys cotxes. Uh-huh. Camions, ni un. Camions, si no veig ni un. Bueno, ara ho tenen molt bé perquè, doncs clar, hi ha la gratuïtat de l'autopista, fa que tots passin per la part de dalt, no? Doncs anem per pacificar la Nacional 2 i fem-la això, una via amable, una via de connexió entre les poblacions i el seu pas per a cada població, que sigui una via urbana. Una via urbana, però per tenir aquesta via urbana que serà preciosa, no sé com ho tenen vostès a Canet, que també és una miqueta estretet, com a Calella, que tenim trams, hi ha llocs que, per exemple, ho tenen molt bé perquè tenen molta amplitud. És que la comarca és estreta, eh? Sí, però hi ha municipis que, per exemple, Sant Pol de Mar té trams molt amples, Calella i Canet són estretets, eh? Però clar, tenint en compte que reduirà la circulació per la N2, per la pacificació, que no tenim resolt la connexió amb Girona, que tenim les rodalies que tenim en aquests moments, hem d'arreglar diverses cosetes del piset abans de reduir el trànsit a la N2, perquè és que si no la gent per on es mourà? Sí, però repeteixo, jo crec que ja s'està veient, és a dir, aquesta realitat s'està imposant. El trànsit. Vostè creu que a l'N2 hi ha menys trànsit, alcalde? Molt menys. Doncs sap que jo no tinc aquesta sensació? Molt menys. Sí? Molt menys, molt menys, molt menys. Molt menys, és una evidència. Aquest dia em parlaven que, ara no recordaré exactament quin organisme, però és un organisme dedicat a això, a l'estudi del trànsit, parlava d'un 35 o 40% menys. Doncs aquí a Orapunta, aquí a Calella, Pineda, tota aquesta zona, Malgrat, Palafolls, Orapunta, déu-n'hi-do, eh? Perquè, de fet, entenc que aquesta Nacional 2, quan passa per la població, es converteix en una via urbana, i llavors això, i no deixa de ser, o no ha deixat de ser encara, una carretera. Per tant, jo crec que el tractament, almenys secret, tal com ho tenim projectat i planificat en el POUM, el que és la Nacional 2, es pacifica i es converteix el tram de la Nacional 2, el seu pas per Canet, en una gran avinguda. Amb una via, realment, amb un carrer més del poble, dit així. Vostès ho tenen pensat ja, com serà el pas de, en aquest cas, la pacificació per al seu terme municipal? Sí, tenen espai per encabir-hi? El POUM ja ho planteja. Sí? Sí, i justament el que fa és reduir el que és, doncs, l'amplada, les rotondes que hi havia previstes en un principi també estan previstes de que es redueixin. Ara això, carreteres de la Generalitat, ho està treballant. A Canet en tenen una de rotonda, no? Una? Tenim una. A l'entrada, ben bé, venint de Calella a l'entrada, correcte, no? Sí, i n'hi ha prevista, projectada, una altra, conforme a Vents d'Arenys, allà on hi ha el revolt de la Catel. On hi ha l'únic hotel que tenim a Canet. Al capdavall de la Riera. Allà n'hi ha pensat un altre, sí. I encara n'hi haurà un altre més entre aquesta primera i la segona, per entendre's, perquè ara situar-ho seria difícil. Per tant, ara haurem de veure finalment quin projecte queda com a definitiu, perquè dic, sobre un aprovat, ara la mateixa Generalitat, Carretera Generalitat, està tirant endavant un projecte de un reprojecte o un replanteig del projecte per fer, doncs, això, una via, diguem-ne, doncs, més amable. Sí, més amable. Sí. Em deia, alcalde, abans d'entrar aquí al plató, que han fet una carta conjunta que signen els alcaldes, que l'estan signant els alcaldes, per enviar-la, en aquest cas, a la Generalitat, no? Què diu aquesta carta que han redactat tots els alcaldes de l'Almaresme? Bé, a mi em sap greu, perquè jo avui jugo, no jugo a casa, jugo a Calella, i aquesta va ser una iniciativa del vostre alcalde. Marc Buc, amb molt bon criteri, va posar allà sobre la taula el fet de que tot el Maresme en general, i sobretot les poblacions del litoral, que veuen incrementada un gran nombre de gent, la població durant l'estiu, clar, ens trobem o es troben i ens trobem amb que, doncs, l'estiu fa falta un reforç, però és que ja durant l'any no tenim la dotació que hem de tenir, segons sembla, de l'última promoció
de Mossos d'Esquadra. Em parla de policia, en aquest cas, eh? Sí, parla de policia. Tocava, doncs, una dotació de 14 agents. Només se'ns en va proporcionar 4. Clar, això, sobre el dèficit que hi havia, doncs, fa que el problema no només no s'arregli, sinó que encara empitjori. I bé, el tema va ser aquest comentari, va fer aquesta proposta, va dir, escolta, què us sembla? Per tant, sap una mica de greu, eh? No, al contrari, no. Però em sap greu perquè entenc que això ho hauria d'explicar-ho ella, eh? I li demano disculpes si aquí, doncs, m'avanço. Però ja dic, l'iniciativa, l'idea va ser d'ell, l'idea és seva, l'iniciativa va ser seva, i doncs la vam veure molt bé perquè tots, amb més o menys mesura, tenim aquest problema de la seguretat. De fet, deixa'm tranquil·litzar-lo, senyor Xirau, és una demanda que l'alcalde ha repetit moltíssimes vegades, sí, en aquest plató, i més a més amb aquests municipis com el nostre, que són municipis turístics, que a l'estiu multipliquen o tripliquen la població i tenim els recursos que tenim i hem d'estirar fins allà on no es pot, en aquest cas, no? És així. Que és de justícia demanar aquest reforç. Nosaltres també hi trobem, perquè tot i que no tenim les places hoteleres que té Calella o té Santa Susana, també tenim càmpings, també tenim molta segona residència, molts habitatges turístics, a falta d'hotels, doncs ens hem hagut d'espavilar, ens espavilem per aquí, i clar, a l'estiu també ens trobem amb que no és que doblem la població, però s'incrementa moltíssim. Ara té 14.500 habitants i jo crec que anem ben bé els 20-21.000. Clar, això és una sotregada, això és una estrebada, i tant. A més a més és de cop, perquè l'estiu arriba quan arriba i les vacances es fan quan es fan, i és en un temps molt curt, i és de cop i volta comences a fer vacances o es comença a fer vacances i t'arriba una allau de gent que has d'intentar ordenar i controlar, no? Els impostos... Perquè la gent és civilitzada, però clar, aquestes aglomeracions de gent, doncs bé, sempre fan que hi hagi més conflictivitat, fa que altres col·lectius ens vinguin a visitar i per res de bo, i per tant hem d'estar atents. Tornem a l'inici de la conversa, eh? Els problemes de Canet de Mar són els mateixos que els que té Calella, que els que té Pineda, Malgrat. De fet, sempre anem a petar allà mateix. A vegades ens pensem que només ens passen coses aquí, i realment en aquest plató on fem moltes entrevistes i passen molts responsables municipals, tots acaben explicant el mateix, eh? Li haig de dir, senyor Xirau. Sobre el tema del... Estem ja acabant l'entrevista. Sobre el tema del finançament també dels municipis, s'han vist abocats també, vostès també a Canet, haver de pujar el principal impost, que és l'IBI, per què no hi arriben? De fet, la convocatòria d'aquesta reunió d'alcaldes, a part de parlar del tema de la costa, de la seguretat, jo crec que el tema estrella i el motiu principal de la convocatòria era per parlar una mica de l'IBI, perquè tots estàvem veient que anàvem abocats a l'increment de l'IBI, i en veure en quina magnitud havíem d'incrementar l'IBI, un parlant-ho amb l'altre, doncs va fer veure, entenc i repeteixo, un bon criteri a l'alcalde de Pineda, que calia parlar-ho. Jo vaig valorar molt, i lliga amb el que hem dit i repetit el tema de parlar, el que em va dir l'alcalde de Pineda. Em va dir, hauríem de parlar d'aquest tema perquè crec que tots anirem per aquí, i una cosa que em va agradar molt, em va dir, perquè aquí on nosaltres som govern, el meu partit, el seu en aquest cas, a casa teva, al teu poble, som oposició. És a dir, no va ser només un parlar als alcaldes d'aquesta problemàtica, del veure que aniríem abocats a incrementar l'IBI, amb més o menys percentatge, sinó el fet també de que, el que dèiem abans, no? Els que fem política i parlem, i tots hem de parlar. Per tant, la idea d'ell vaig creure que anava més o tant en el sentit de dir, veiem, a veure què expliquem, i també, com ho diria, perquè parlant d'això, els que governem, com que tenim oposició, que l'oposició també sigui conscient de que aquest problema és un problema general. Per tant, que ningú es garrapi més del compte, que ningú faci més mal del compte, perquè l'última hora és una cosa que ens afecta a tots i que tots haurem de passar per aquest tub.
Alcalde Pere Xirau, em quedo sense temps. Ha sigut un plaer que vingui igualment aquí a la ciutat, conèixer-lo, i espero que sigui la primera d'unes quantes, que vingui aquí a la casa. Gràcies. Gràcies, alcalde, que tingui un bon dia. Gràcies. Gràcies.